Se me fia
La porta ha fet així, així, passa, eh? Ha fet així del cor. Quan has despagat, com has despagat? Ah, sí. El susto que t'ha quedat. Aquest susto ja el sé. A mi també l'he fotut. Ja. Tu no has vist una vegada que he pujat molt amunt i he fet tres tones baixant? No has vist el meu cor com estava baix, no? Anava així, també, clar, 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 clar. Sí, hòstia, pare, no faig el pes. Des de baix hi havia aquella, va. Estava a 68.